Moltes gràcies company i amic Gerardo, moltes gràcies a tots i totes les presents, regidors, regidores, presidents de grup que heu intervingut, moltes gràcies a les autoritats presents, a les autoritats institucionals que esteu aquí presents i a les autoritats socials, perquè també hi ha autoritats a la societat civil. L'autoritat ens ho ha ensenyat el moviment feminista que, eh, a diferència del poder autoritari que s'exerceix amb violència i s'imposa des de dalt cap a baix, l'autoritat es guanya, l'autoritat és fruit del reconeixement dels altres. En una societat democràtica, en una ciutat democràtica, ha de ser el conjunt de la ciutadania la que otorgui i retiri autoritats. Això és realment democràcia. I per això per nosaltres avui era molt important que moltes entitats socials i persones imprescindibles i segur que no han pogut, pogut entre totes perquè la casa no és prou gran per, per la quantitat de persones i entitats eh, i col·lectius imprescindibles que hi ha en aquesta ciutat. Però a diferència d'altres ocasions ens ha semblat imprescindible que les nostres autoritats veïnals i les nostres autoritats socials fossin presents aquí amb tot el reconeixement que malauradament no han tingut sempre, però que ens sembla que ja és, ja és hora de que comenci a tenir perquè defensen el bé comú. perquè aquells i aquelles que defensen el bé comú, que defensen els drets socials, els drets fonamentals en el dia a dia, sense esperar cap reconeixement, amb absoluta generositat i moltes vegades sense sense gairebé reconeixement, són realment els imprescindibles. I en aquest sentit, gràcies als milers de persones que estan ara mateix a la plaça i que des d'aquí dintre sentim i vull que ho sàpiguen. Moltes gràcies als milers als milers de veïns i veïnes que porten anys mobilitzant-se pels drets de tothom i gràcies als milers de veïns i veïnes que avui han pogut venir a la plaça per acompanyar-nos, perquè per nosaltres era imprescindible, efectivament, que hi fos el màxim de gent possible, en el que creiem que ha de ser una nova etapa amb una nova de, de forma de governar amb la ciutadania i no només en nom de la ciutadania. Amb els veïns i veïnes que també estan a fora de la plaça, fora de de l'ajuntament, eh compartim avui i jo personalment comparteixo emocions fortes nervis, il·lusió, moltíssima alegria, moltíssima esperança, però també estic segur que, segura que compartim un fort sentiment de responsabilitat. Sabem que hem fet un pas molt important, molt ambiciós, no som ingenus, som plenament conscients i estem aquí per assumir-lo en tot moment i col·lectivament. Vull donar gràcies a, a tots els grups de l'oposició, a tots per igual, perquè hem vingut aquí efectivament a governar la ciutat comptant amb tothom. Jo vull ser l'alcaldessa, ho he dit, com ara recordava el, el Gerardo, ho he dit sempre i ara ho dic amb més força que mai, vull ser l'alcaldessa de tots els veïns i veïnes d'aquesta ciutat, dels que ens han votat i dels que no ens han votat, vull ser l'alcaldessa dels 73 barris per igual i per tant eh, per fer això, després de que els veïns i les veïnes s'hagin expressat en les urnes i hagi donat un resultat tan plural en el nostre consistori, nosaltres valorem això molt positivament com una expressió precisament de la democràcia plural. No ens ha de fer por la pluralitat i la diferència. El que ens ha d'ensenyar és que ara més que mai és moment de treballar per objectius comuns. Algo, una cosa que nosaltres hem proposat sempre des de Barcelona en Comú i que des de la nostra gènesis hem aplicat, que és la necessitat de treballar per objectius comuns. Una cosa que ja està fent la ciutadania i la societat en molts àmbits i que segurament les nostres institucions, com ha passat en molts altres temes, van enredarides. Però millor tard que mai hem d'aprendre de la ciutadania i de la ciutat i actualitzar les formes de fer política i saber prioritzar efectivament les prioritats, les necessitats que avui són tantes i urgents a la nostra estimada ciutat de Barcelona. En aquestes eleccions, clarament, hi ha hagut un vot, s'ha dit en repetides ocasions, pel canvi, claríssimament pel canvi. I aquest canvi s'ha de produir. Però també hi ha, hi ha hagut, com, com he dit, un, un vot per al diàleg, per la pluralitat, pels matisos, per les diferències. I nosaltres recollim des del primer moment aquest mandat ciutadà, com no podria ser d'una altra manera, perquè ho hem dit sempre, i avui ho reiterem, estem aquí per manar obeint a la ciutadania com hauria d'haver estat sempre. I per això eh, agraïm especialment, hem agraït a tots els grups de l'oposició i, i, i aquest agraïment espero que serà reiterat i que haurà, amb aquest mateix esperit de col·laboració que avui regna aquí espero que serà la tònica de, de tot el mandat. Nosaltres ens hi esforçarem en aquest sentit. I vull fer especial agraïment Esquerra Republicana de Catalunya, el Partit Socialista de Catalunya, que ens ha donat el suport en la investidura, el vot també de CUP Barcelona, que ha permès que, malgrat que la nostra candidatura va guanyar amb 11 regidors i regidores, jo hagi estat escollida alcaldessa amb majoria absoluta, no? amb, amb 21 vots de regidors i regidores. No és una dada irrellevant, és important, és tota una expressió de voluntat efectivament de col·laborar i de treball conjunt que nosaltres agafem amb humilitat, amb responsabilitat i que treballarem per estar a l'alçada d'aquest gest de confiança. Creiem efectivament, jo ho vam dir el primer dia, que hem de construir col·lectivament pel bé de la ciutat, que la prioritat ha de ser sempre a Barcelona i la seva gent, els seus veïns i les seves veïnes, i en això ens esforçarem amb, amb cor i ànima, deixant-nos la pell cada dia. Vull també donar les gràcies, com no podria ser d'una altra manera, a l'alcalde sortint, Xavier Trias, perquè malgrat les diferències polítiques, que sens dubte hi són, jo li agraeixo personalment, eh, la dedicació que li ha donat a la ciutat de Barcelona durant aquests quatre anys com a alcalde, on no tinc cap mena de dubte, cap mena de dubte, que ha fet tot el que considerava millor per la ciutat. I, per tant, li agraeixo moltíssim la seva feina i la seva dedicació. I també li dic, i li corresponc, amb la mà estesa al diàleg que també em feia arribar, li corresponc, sobretot, com deia, pels grans temes de ciutat, perquè, efectivament, la prioritat ha de ser la ciutat de Barcelona. I, per tant, en aquest diàleg ens hi trobarem. Vull fer també un agraïment especial per acabar la introducció d'agraïments a una dona desconeguda, a una dona de la que no conec el nom. És una dona que em va aturar pel carrer, ara fa ja bastants mesos, i em va aturar quan estava jo travessant un carrer a l'Eixample, no sé si era indústria o travessera, i una dona em va aturar cridant el meu nom, Ada Colau. Era una dona molt gran, podia tenir més de 70 anys llargs o, o 80, em va aturar cridant enmig d'un pas de zebra quan estàvem travessant el pas de zebra i amb llàgrimes als ulls em va fer una forta, fortíssima abraçada, com molta altra gent m'ha donat també en els darrers mesos i ho agraeixo molt perquè per als llocs de molta visibilitat i pressió realment els ànims i les demostracions d'efecte són imprescindibles perquè això sigui sostenible. I aquesta dona desconeguda, que desconec el seu nom, em va abraçar, va plorar i em va dir moltes gràcies per estar en primera línia i per fer que pel que moltes dones hem lluitat durant dècades, durant segles, comenci a ser possible. Que és que les dones, més enllà d'estar en tots els treballs invisibles, quotidians, de les cures, estiguem també visibles, no només en primera línia de visibilitat, sinó de llocs de decisió, també, com hauria de ser des de fa molt de temps. No? i per això li vull donar les gràcies a aquesta dona desconeguda. En aquesta dona desconeguda li, va, don... li vull donar les gràcies perquè em va transmetre amb moltíssima força el sentit del que estàvem fent, no? del que estem fent moltíssima gent, no només jo, i la importància efectivament de que conquerim drets com són els drets també de les dones, no? Encara molts d'ells per conquerir. I vull fer extensiu, evidentment, aquest agraïment en aquesta dona desconeguda a totes les dones de Barcelona, les que estan fent possible la vida quotidiana, on fan les tasques més imprescindibles de totes, les més necessàries, i que a més han aixecat aquesta ciutat. A totes aquestes dones, començant per la meva mare, de qui t'he après i que és un exemple de bona persona a qui li vull agrair personalment el seu suport que sempre m'ha donat i el seu exemple, a totes les dones anònimes d'aquesta ciutat li vull donar gràcies de tot cor. Igual que li vull donar gràcies de tot cor també a la Maria Salvo, dona del 36, que va lluitar contra l'opressió, contra l'autoritarisme, que és exemple i referent per nosaltres, que ens va fer un enorme honor quan va decidir tancar la nostra llista conjuntament amb Josep Fontana, un altre imprescindible, i que ens esforçarem, ens esforçarem moltíssim, Maria, per estar a l'alçada de l'exemple i del testimoni que ens has deixat. Moltíssimes gràcies, Maria. Vull agrair, també, vull agrair també, encara que ja ha estat esmentada, però em sembla imprescindible tornar-la a esmentar, la nostra estimada Emília Llorca, una dona valenta, una dona que a mi em va ensenyar eh, moltíssim què vol dir avui la importància del moviment veïnal d'aquesta ciutat, una dona que es va deixar la pell des de l'alegria, des de l'afecte, des de la solidaritat, es va deixar la pell per al seu barri, la Barceloneta, conjuntament amb gent que tenim l'honor de que ens acompanyi també a la llista, com és la Galapin. I per això a l'Emilia Llorca, la seva memòria, els seus éssers estimats, li vull donar les gràcies perquè efectivament és un exemple present que ens obliga més que mai a estar també a la seva alçada. En realitat... Podria fer un llarguíssim llistat de dones d'aquesta ciutat, potser no tan visibles, però totes elles imprescindibles, però aleshores la meva intervenció només parlaria de les dones, que no estaria malament per una vegada, però <laughs> que de moment deixaré aquí amb dos noms que em semblen importantíssims i altres dies en podrem dir molts altres, però també voldria acabar dient sobre aquesta memòria i aquest record i aquest homenatge a totes les dones d'aquesta ciutat, que el que jo recullo no és només agraïment i, i, i el seu referent, sinó que és un mandat, és un mandat molt clar. Per treballar duríssimament i utilitzar tots els recursos possibles, també des de la institució, no només però també des de la institució, per fer evidentment més visibles les dones, perquè hi hagi reconeixement a les tasques que molt sovint encara fan massivament les dones sense reconeixement, treballar perquè el meu cas una, la primera dona alcaldessa de la ciutat de Barcelona deixi de ser un fet excepcional i treballar especialment de manera immediata i sense excuses amb tots els recursos disponibles per fer tot, absolutament tot el possible per erradicar la violència de gènere a la ciutat, combatre amb tots els recursos els maltractaments i evitar d'una vegada els assassinats de dones que són assassinades només pel fet de ser dones. Una ciutat cosmopolita, democràtica, de futur com és Barcelona, no es pot permetre la violència de gènere, l'assassinat de dones que segueixen produint sense cap mena de justificació. Gràcies. Si em perveu una petita nota personal, perquè potser més enllà de la que és més visible en els mitjans de comunicació, és molt probable que hi hagi molts veïns i veïnes de Barcelona que no, em, que no em coneguin gaire. Voldria compartir quan vaig saber que estimava bojament a Barcelona i que era la meva ciutat sense cap mena de dubte i volia que seguís sent la meva ciutat. Va ser quan en la joventut, al, als inicis dels anys 90, com a bona jove inquieta que s'ha de ser sempre en joventut, estàvem, bueno, se'm feia la ciutat molt petita i només pensava en marxar. Volia marxar, volia veure món i, i fruit d'aquest neguit, finalment, des de la universitat, amb els estudis de filosofia, vaig aconseguir una beca per anar a Milà, a Itàlia, un país que m'havia enamorat, que m'havia encisat, que estimo moltíssim també i amb què he tingut molt de vincle, i vaig aconseguir una beca per anar-me'n un any a estudiar a Milà. Doncs va ser viure a Milà, que no és una ciutat especialment amable, també ho he de dir, i allà vaig tenir claríssim que volia tornar ràpidament a Barcelona i que aquesta era la meva ciutat de vegades passa això, quan t'allunyes de les persones estimades, dels llocs estimats, te'n dones compte de quan imprescindibles són, de com conformen la teva identitat, la teva manera de fer, el teu caràcter i de com els necessites. I efectivament a mi això em va passar a Barcelona. Quan vaig tornar de Milà vaig tenir molt clar, sense cap mena de dubte, que aquesta era la meva ciutat i que ho seria per sempre. I per això avui és un honor i és un privilegi, per al que no tinc paraules que ho puguin descriure, el fet de poder ser alcaldessa d'aquesta ciutat, perquè és el, el Màxim honor al que es pot aspirar, el fet de poder procurar i de tenir totes les eines al nostre abast per fer el millor per allò que tant estimem, que és Barcelona i la seva gent. Vull dir-vos també, per qui no em conegui, quins són els meus orígens. El Gerardo també feia referència. Tinc orígens clarament populars i n'estic molt orgullosa. Estic molt orgullosa de ser filla d'emigrants. Els meus avis paterns eh, eren pastors en un petit poble molt pobre de Huesca i fruit de la postguerra, de la terrible postguerra, eh, van migrar cap a la gran ciutat a servir en cases senyorials i amb gran esforç van estalviar tota la vida per poder donar un futur millor als seus fills i als seus nets i neta. I igual que també els avis materns, que també van venir de Sòria, buscaven prosperitat, i gràcies a aquesta migració, el meu pare i la meva mare es van conèixer a la ciutat i vaig néixer jo tot el meu reconeixement també per aquests avis i àvies que tant van treballar que es van deixar la pell per nosaltres amb molt poc reconeixement i que en el meu cas ara tots són morts i mortes i m'hagués encantat que em poguessin veure avui aquí perquè sé que per ell seria importantíssim. També estic molt orgullosa d'un altre origen, un origen triat, que és el de l'activisme social m'ha generat perplexitat que en algunes ocasions el fet de provenir de moltes lluites com la veïnal, la del dret a l'habitatge, la dels drets humans, la de la democràcia, això algun sector minoritari, crec, ho hagi considerat un fet de minsteniment. Jo, al contrari, us he de dir que estic molt, molt orgullosa de provenir d'aquestes lluites col·lectives que han permès ensenyar-nos que efectivament sí que es pot i que es poden conquerir drets si ens ho creiem i si lluitem pels nostres objectius, que coses que ens deien que eren impossibles han estat possibles. No? I gràcies, per tant, a la plataforma Afectats per la Hipoteca, gràcies a la FAP, gràcies a tants col·lectius d'aquesta ciutat on jo he tingut l'honor i el privilegi també de participar i d'aprendre de les coses més importants que es pot aprendre, que efectivament és que el destí, el nostre destí individual i col·lectiu és en gran part a les nostres mans. D'aquestes lluites i d'aquests col·lectius n'he tret els principals ensenyaments i aprenentatges i m'emporto també, crec que un dels principals mandats que tinc, que és ser una alcaldessa a peu de carrer, que escolta sempre i que posa el diàleg davant de tot amb tothom. Però que alhora també ha de ser ferma si cal, per exigir respecte per aquesta ciutat i per la seva gent sempre que calgui. Perquè si estem aquí és perquè mai, mai més hi hagi ciutadans de primera i de segona. I si estem aquí és per aconseguir igualtat de tracte real per tothom, sense cap mena de privilegi, sense excepció. Jo sola, com us estic dient, no sóc ningú, absolutament ningú. I això no és falsa modèstia, és una cosa que he après en el dia a dia. Soc una veïna i sóc una part petitíssima, mil·èssima, infinitament mil·èssima d'aquesta ciutat. Jo no sóc ningú i no seria on sóc si no hi haguessin tants i tantes que ens haguessin precedit al llarg dels segles i si moltíssima gent no s'hagués deixat la pell amb un esforç generós, invisible, amb un compromís inaudit, propi de superherois, de milers de persones que es van juntar ara fa un any per fer possible una candidatura com Barcelona en Comú el meu agraïment profund també a aquests milers de persones que tots aquests mesos han treballat tant sense esperar res més a canvi que la victòria de la gent comú a la nostra ciutat. I gràcies... I moltes gràcies també els 10 regidors i regidores valentes que m'acompanyen a la llista, gent experta, gent amb moltíssimes capacitats, gent també que no ha parat de treballar i que quasi no ha dormit durant tots aquests mesos i que ha decidit fer un pas endavant i assumir una enorme responsabilitat al meu costat per fer possible el projecte d'una Barcelona en comú. Som nous entre cometes, som una candidatura efectivament que ha fet una cosa èpica, que gairebé ningú s'esperava en aquesta ciutat, que és fer una candidatura nova que en poc temps aconsegueix guanyar les eleccions, ni més ni menys que d'una ciutat tan important com Barcelona. Però en realitat no som tan nous. Tots i totes nosaltres tenim llargues trajectòries, com eh, la que jo ara breument he esmentat, múltiples trajectòries, moltíssimes experiències acumulades i moltíssimes lluites i el compromís de molta gent invisible que ens ha acompanyat en aquest procés. Així que som nous en algunes propostes, però en realitat som gent fortament arrelada en aquesta ciutat i amb referents i amb valors molt clars. Si estem aquí, és crec una de les coses que més he de destacar, perquè evidentment ara no podré recollir un com més tot el programa que hem portat en aquestes eleccions, perquè per això a més hem tingut tot el temps de la campanya i a partir d'aquesta mateixa setmana, eh, setmanalment anirem informant de mesures i d'accions que en coherència amb el programa que hem presentat començarem a implementar de manera immediata. Però sí que em toca destacar algunes coses per recordar per què estem aquí. Estem aquí sobretot perquè és imprescindible una nova forma de governar, una nova forma de governar que bàsicament s'ha de caracteritzar perquè la gent sigui de veritat la protagonista. Ha quedat ja molt clar per disfuncions de les nostres institucions, per la distància que s'ha generat entre les institucions i la ciutadania, ha quedat clar que votar cada quatre anys és evident que no és suficient per parlar d'una democràcia plena cal participació real, cal que la ciutadania pugui decidir quotidianament aquelles qüestions que li afecten i cal un projecte col·lectiu, perquè efectivament perquè Barcelona tingui èxit aquí i al món, perquè Barcelona tingui èxit l'ha de tenir la seva gent i perquè això sigui possible cal un projecte col·lectiu el més àmpliament compartit possible. I quanta més gent ens hagi votat o no ens hagi votat, quanta més gent es faci seu aquest projecte, més garanties d'èxit tindrà sense cap mena de dubte. El potencial més gran que té Barcelona, ho tenim molt clar, són els barcelonins i les barcelonines. És la seva gent. Mai més un ajuntament que governi d'esquenes a la seva ciutadania. Volem anar encara més enllà, i volem obrir les portes d'aquest Ajuntament a la seva gent. També les dels districtes i la de qualsevol edifici de la corporació. No té sentit una política que es vulgui dir democràtica i que s'hagi de blindar, que s'hagi d'amagar, que s'hagi de, de protegir, que li tingui por a la pròpia gent a la que vol representar. No té cap sentit i per tant l'única estratègia d'èxit possible és la de l'apertura. Barcelona no només ha d'inspirar, sinó que també ha d'escoltar, sobretot ha d'escoltar molt més a la seva gent i ha d'implicar els propis veïns i veïnes en l'aplicació, en el disseny, en la implementació i en l'avaluació de les polítiques públiques perquè això serà molt més democràtic, serà molt més just, però a més serà molt més eficaç. La ciutadania té moltíssim a portar en aquesta ciutat. Ens ho han dit a tots els barris, ens ho han dit centenars d'entitats socials i és moment que això es comenci a produir. Al mateix temps també som conscients de la complexitat, ho he dit abans, no som ingenus. Sabem que no serà fàcil, i no només perquè hi hagi una pluralitat en el consistori, aquesta segurament serà la menor de les dificultats, sinó perquè hi ha interessos en joc, perquè hi han poders fortament consolidats fora de les nostres institucions i perquè les pròpies institucions arrosseguen inèrcies des de fa molt de temps. Lògiques que requeriran un canvi de cultura política que no es fa d'un dia per l'altre. I alhora vivim en temps d'altíssima exigència ciutadana, donada precisament aquesta decepció que s'ha donat en els darrers temps. Aquesta exigència és moment de que es tradueixi en una activació ciutadana que acompanyi aquest govern sempre que calgui, empenyent, criticant, suggerint que es comprometi aquesta ciutadania alhora que aquest govern a ser absolutament crítica i molesta quan ens desviem del programa i dels objectius que ens han fet guanyar les eleccions, perquè és un contracte entre dues parts el que hem signat. Feu-nos fora, ho he dit altres vegades i ho torno a repetir, feu-nos fora si no fem el que hem dit que faríem i el que la ciutadania ens ha manat que fem. Però alhora també us demanem a la ciutadania que sigueu conscients d'aquesta complexitat, de que no es podrà fer tot el primer dia, de que ens enfrontarem a alguns poders fortament constituïts a la, a la ciutat i que per tant també haureu d'escoltar el govern ciutadà que ara ha sortit de les eleccions i que quan fem una crida perquè necessitem que la ciutadania s'expressi amb claredat, ens escolteu i responeu. Aquest és un compromís en les dues direccions. No confieu mai que ho representem correctament. No confieu tan sols en la nostra virtuositat. Poseu i posem les regles del joc d'un nou moment polític imprescindible i que ja no pot esperar més. Avui ho ha dit un dels nous alcaldes del canvi a l'Estat, el Julio Ferreira a la Corunya, ha dit: "Nosaltres, els càrrecs electes es referia som contingents. La ciutadania és la única necessària i imprescindible. Mai més deixarem el poder només en mans de governants. Aquí estem per fer-ho possible. En el passat, ho hem dit altres vegades, però avui és un moment important per repetir-ho. No som demagocs, no som ingenus i sabem som molt conscients de que en el passat, amb diferents governs que hi han hagut en aquesta ciutat, s'han fet moltes coses bé. però també està clar que s'han fet coses malament. I està claríssim que cal actualitzar les formes de fer política. I per tant, nosaltres estem aquí per valorar moltes de les coses que s'han fet bé i per donar-los continuïtat, però alhora no estem per repetir el de sempre, per fer el mateix de sempre. Cal posar ordre. Posarem la lupa a cada contracte si cal. Aixecarem catifes quan calgui amb determinació i amb valentia. Volem un ajuntament amb parets de vidre, transparent, de veritat transparent. Perquè sense informació de qualitat i comprensible pel ciutadà no hi ha democràcia possible. Alhora ens comprometem amb l'exemplaritat i amb la per part de cada un dels nostres regidors i regidores. Calen sous raonables que siguin dignes però que no siguin excessius. Cal limitar els mandats per, a, per evitar l'excessiva professionalització de la política. Cal rendició de comptes no puntual sinó regular cal un compromís ferm i real contra les portes giratòries. És una exigència ciutadana la gent espera això de tots nosaltres, no només de Barcelona en Comú, dels membres que integrarem aquest govern, sinó que farem, aquesta serà una de les propostes que farem extensiva a tots els grups municipals, perquè creiem que aquesta demanda ciutadana és massiva, és també un compromís amb el que moltes de les forces que s'han presentat també s'hi han compromès i per tant crec que és una de les prioritats on hem de demostrar a la ciutadania que efectivament som capaços de col·laborar des del primer dia. Vull no tenir cap dubte de que hi haurà unanimitat en aquesta qüestió, perquè no pot ser d'una altra manera i perquè està en joc la legitimitat de les nostres institucions i en concret de l'Ajuntament de Barcelona. Vull enviar un missatge especial també parlant de l'Ajuntament als treballadors i treballadores d'aquesta casa. Hi ha hagut rumors confusos i vull donar un missatge contundent aprofitant la visibilitat del dia d'avui. Sabem que els treballadors i treballadores d'aquesta casa no només són excel·lents professionals, sinó que són els realment imprescindibles, que els càrrecs electes passem per aquí, però que hi ha treballadors i treballadores municipals, milers i milers, que fan que cada dia aquest Ajuntament i tota la seva estructura i la pròpia ciutat funcioni el millor possible. Volem comptar amb vosaltres, amb la plena confiança que sou qui millor coneix què és el que cal millorar i què és el que falla i què és el que cal potenciar. I per tant, la nostra arribada no encetarà cap procés de depuració ni de marginació de ningú de manera sectària, ni tampoc cap procés de clientelisme ni d'amiguisme partidista. Creiem 100% en la professionalitat d'aquesta plantilla i per això és obligatori comptar amb tots i totes vosaltres. Per nosaltres, en coherència amb això, serà una prioritat no només mantenir, sinó millorar i dignificar en la mesura del possible les condicions laborals en l'ampli sentit de la paraula, especialment en els casos que hem denunciat eh, fermament com un dels principals temes a treballar a l'Ajuntament de Barcelona, on s'ha de donar, entenem, la màxima exemplaritat i, per tant, cal fer el possible per revertir moltes externalitzacions de serveis bàsics que s'han posat en marxa i mentre no es pugui remunicipalitzar serveis bàsics, eh, el que cal, sens dubte, és garantir que en aquestes externalitzacions es compleixen els drets laborals més bàsics, cosa que avui no s'està produint. I vull llançar el missatge als treballadors i treballadores municipals de que ens tindran al seu costat i que tindrem com a prioritat dignificar les condicions laborals de tots i cada un dels treballadors i treballadores d'aquesta casa. i ara torno a Barcelona. He parlat de l'Ajuntament, ara torno a Barcelona. Barcelona és la nostra prioritat. S'ha dit moltes vegades i nosaltres també ho reiterem. Barcelona i la seva gent és la prioritat. Però Barcelona no està sola al món, no està aïllada. Barcelona existeix en un context polític i territorial i crec que és imprescindible en un dia com avui fer-hi un esment encara que sigui breu. Sens dubte la ciutat avui ja és una ciutat metropolitana, no és un desig, no és un horitzó, sinó que és un fet. Avui la ciutat és una ciutat metropolitana. I cal tenir una relació de generositat social, econòmica i ambiental amb els diferents municipis i ciutadans de l'àrea metropolitana entre l'àrea metropolitana i la capital cal que siguem conscients dels efectes i els impactes cada cop més grans que generem en aquest entorn, que també cada cop és més gran i que pensem col·lectivament les polítiques en clau metropolitana i consorciada amb la resta de corporacions i ciutadans de l'àmbit metropolità. Hi ha molts temes claus que s'han de fer en l'àrea metropolitana i per això tinc evidentment el propòsit de ser també la presidenta de l'àrea metropolitana i de formar un govern ampli també de consens a l'àrea metropolitana perquè moltes de les polítiques claus avui de la ciutat són en aquest àmbit no? des de les polítiques ambientals, polítiques econòmiques, la política del turisme, la política del transport i la mobilitat, combatre la contaminació eh, es pot fer només des duna òptica metropolitana entre molts d'altres. Tenim reptes immediats més enllà d'aquests grans temes que ja fa temps que es treballen des de l'Àrea metropolitana. Tenim reptes que no només són més col·laboració amb les diferents administracions implicades a l'àrea metropolitana, sinó aconseguir també a l'àrea metropolitana més transparència i més participació ciutadana real. Hem d'anar cap a un horitzó més democràtic a l'àrea metropolitana i m'ofereixo personalment a encapçalar aquesta nova etapa també a l'àrea metropolitana. D'altra banda, evidentment Barcelona és una ciutat referent al món, però és, sens dubte, i de manera eh, fonamental, capital de Catalunya. Evidentment, avui anirem a visitar el president Mas i anirem amb un missatge, amb una voluntat clara i ferma de col·laboració amb, amb el govern de la Generalitat de Catalunya i voldrem donar el missatge personalment al senyor Mas de que pot comptar amb la lleialtat institucional d'aquesta alcaldessa amb la Generalitat de Catalunya. Ara bé, exigim alhora una relació d'igual respecte on Barcelona no sigui menys tinguda. Nosaltres volem presentar el nostre respecte al president Mas, però volem també dir-li que no podem permetre que Barcelona sigui menys tinguda i que Barcelona té urgències, per exemple, en l'àmbit social i requereix tots els recursos compromesos i que la Generalitat faci efectives les seves competències en temes tan claus, per exemple, com educació i sanitat. Al mateix temps, eh, tenim una relació institucional amb el govern espanyol i haurem de posar-nos en contacte aviat perquè efectivament hi ha molts temes fonamentals en aquesta ciutat on l'Estat té un paper clau i on també està fent deixadesa de les seves funcions. Ho està fent eh, amb la política d'ajustament pressupostari, amb inversions pendents que mai no arriben, com les de Rodalies, com, com la Sagrera, aquesta gran ferida oberta a la ciutat que no pot esperar més. Barcelona, com deia, és la capital de Catalunya, i en aquest sentit, també li direm al president Mas que li proposem que puguem anar junts també a parlar amb l'Estat per exigir aquestes inversions llargament promeses i que no arriben i que són de justícia tant a Barcelona com a Catalunya, però també per exigir més i millor democràcia i el respecte per al dret a decidir. Perquè la Barcelona democràtica que volem, capital de Catalunya, Volem que sigui motor i que li deni un procés constituent català per aconseguir la sobirania real. Hi ha un amplíssim consens social des de moltes diferències, des de molts matisos que dins de la pròpia candidatura que ens ha portat fins aquí, Barcelona en Comú, han estat sempre presents, però des de les diferències i diferents posicions hi ha un amplíssim consens social, que és que Catalunya ha de poder decidir el seu futur amb respecte per les diferents institucions i territoris, però des de la llibertat inqüestionable amb una societat democràtica. Ho he dit, que per nosaltres és un orgull, un orgull que volem cuidar, el fet de que Barcelona sigui una ciutat referent al món, una ciutat amb projecció internacional. I sabem també que hi ha moltíssimes altres ciutats que no existeix en realitat la ciutat perfecta perquè la ciutat democràtica per definició és una ciutat imperfecta, conflictiva, en permanent construcció i això no ha de ser tal negatiu. Però no havent-hi les ciutats perfectes, hi ha moltes altres ciutats que estan treballant quotidianament, per millorar la realitat dels seus veïns i les seves veïnes i que estan fent molts projectes, moltes accions innovadores, a vegades petites, a vegades grans, però que estan demostrant que efectivament es pot avançar en drets i en democràcia des del municipalisme. I en aquestes ciutats nosaltres voldrem teixir totes les aliances de fet, per l'elaboració del propi programa, nosaltres hem tingut en compte infinitud d'exemples, afortunadament, que s'estan donant a tota mena de països i continents, Bogotà, Berlín, París, Grenoble, Àtica, Milà, Nova York i tantes altres eh, ciutats. Vull fer una menció especial, també, com, com s'ha fet precedentment, a l'Europa del Sud, on s'està produint aquesta onada de canvi que també s'està produint a Barcelona. Barcelona no és una ciutat aïllada tampoc en el seu desig de més i millor democràcia i tenim la il·lusió de poder contribuir i de poder fins i tot liderar la creació d'una xarxa de ciutats pel canvi democràtic des del sud d'Europa, comptant amb molts processos similars que s'estan produint a casa nostra, a Catalunya, a l'Estat, a Grècia i a molts altres països, a Portugal. Volem fer aquesta xarxa de ciutats democràtiques per exemple, per fer front a amenaces reals i concretes que estan sobre sobre el nostre futur immediat, com pot ser la la intenció que té la Unió Europea de forma profundament antidemocràtica i malauradament amb el suport de diferents partits de govern a casa nostra, doncs la la intenció que tenen de signar el tractat de lliure comerç, el TTIP, entre la Unió Europea i els Estats Units. Això amenaça la democràcia, amenaça Tractats com aquests són una amenaça real i concreta per la sobirania real, per la democràcia, per la garantia dels drets i per tant Barcelona ha de ser una ciutat ferma que encapçali, com deia, eh, la, aquesta lluita col·lectiva contra aquest tractat profundament antidemocràtic. I també aprendrem i seguirem amb molt atenció molts processos de canvi, com els que s'estan donant a Amèrica Llatina, com a l'exemple, per exemple, que ha donat Pepe Mujica, que vam tenir l'honor de saludar recentment, governants també a molts llocs que estan demostrant que es pot manar obeint amb humilitat, amb austeritat i amb, i amb transparència i donant exemple. I per tant, també tindrem aquests referents a cor propers per demostrar-nos i recordar-nos cada dia que efectivament sí que es pot. I vull fer en aquest context internacional, evidentment avui una salutació molt especial per moltes eh, ciutats eh, properes, catalanes, com, com ha estat Badalona, com, amb resultats diferents, en alguns amb govern, altres no, com a Terrassa, però on s'està expressant aquesta voluntat de canvi i aquest desig de corresponsabilitzar-se de la ciutadania per una nova fase eh, on s'aconsegueixi més i millor democràtica. Vull saludar especialment a la nova alcaldessa de Manuel, Manuela Carmena, a qui, a qui convido des de ja a visitar la nostra ciutat. estat, ha estat una enorme alegria que una dona també justa, justa, amable, humil, treballadora, com Manuela Carmena pugui ser la nova alcaldessa de Madrid. És una grandíssima senyal d'esperança també per moltes altres ciutats. També vull saludar a Joan Ribó, el nou alcalde de València. O també a Julio Ferreiro, el nou alcalde de la Corunya i a molts altres, afortunadament, de moltes ciutats que han apostat clarament pel canvi. No em vull allargar massa, així que eh, vull dir només algunes paraules més sobre quin futur volem. Aquest context internacional també és important no, no simplement per teixir aliances, sinó perquè a ningú se li escapa que ara mateix estem en un moment on s'està rediscutint l'agenda urbana global. La immensa majoria de la població fa temps ja a casa nostra, però també a tota Europa i ara és una dinàmica global planetària. La immensa majoria de la ciutadania s'ha dirigit a les ciutats, ha migrat a les ciutats buscant noves i millors oportunitats. I les ciutats, les grans ciutats s'estan convertint efectivament en un lloc d'oportunitats, però també de grans amenaces i de disfuncions. I ara mateix com les ciutats s'han generat també a casa nostra i també a Barcelona, el disseny actual de les ciutats és absolutament insostenible. En termes ecològics és absolutament insostenible. I per tant cal repensar profundament, seriosament, si ens creiem que volem deixar una ciutat millor possible i viable pels nostres fills i filles i pels que vindran, ens ho hem de prendre en sèrio, hem de ser coherents i hem de afrontar efectivament els reptes, eh, les amenaces del del canvi climàtic i de la nova agenda urbana. I Barcelona crec que té tots els ingredients en el seu teixit associatiu, en la seva ciutadania, en el seu teixit també empresarial, cultural, etc, per ser pionera i per liderar aquesta nova agenda urbana que cal proposar a nivell global. Nosaltres ho hem dit ja al llarg de la campanya i per ara no cal que entri en detall, però ens sembla que això s'ha de basar en quatre grans àrees de prioritàries, no? que també és a partir de les quals proposarem els grans pactes a tots els grups de l'oposició, Evidentment, amb el que hem dit tots que estem d'acord, que cal generar nous llocs de treball, que cal fer front a la tragèdia de més de 100.000 persones aturades que tenim avui a la ciutat, però no només generar llocs de treball, sinó que siguin de qualitat i una lluita activa real contra la precarietat que avui s'ha disparat a la nostra ciutat com a moltes altres, malauradament. I això vol dir comprometre's realment amb totes les capacitats de l'Ajuntament, per exemple, per estar al costat de lluites com la dels vaguistes de Movistar, aquí també hem expressat el nostre suport i el nostre compromís. I per fer que l'Ajuntament de Barcelona també demostri amb el seu exemple que es pot eh fer molt més del que s'ha fet fins ara en polítiques laborals, per exemple, també intervenint de manera immediata en la situació de conflicte que hi ha a l'auditori de Barcelona o en el liceu on també hi ha una precarització absolutament inassumible per una ciutat democràtica que volem que sigui Barcelona. Però no només haurem de lluitar contra la precarietat, com es pot fer des del primer dia, perquè hi ha prou competències per fer-ho, encara que no tot depengui de la ciutat de Barcelona i de la competència municipal. Cal també apostar, com deia, per aquesta nova agenda eh, urbana global, per nous sectors estratègics. No es tracta de generar activitat econòmica a cegues, indiscriminada, deixant simplement la iniciativa privada que decideixi quina ha de ser la manera de eh, generar economia i ocupació, sinó que cal més lideratge públic amb una idea clara de quina ciutat volem i necessitem. I per això cal apostar per nous sectors estratègics de manera decidida, com pot ser la rehabilitació urbana i energètica, com és i ha de ser molt més el comerç de proximitat, que no només genera ocupació, sinó que cohesiona els nostres barris, com és el servei a les persones més vulnerables, com és l'economia social i cooperativa, com són les energies renovables, com són, sí, les noves tecnologies, però no en abstracte, sinó amb aplicacions socials cal també avançar de manera decidida, sense excuses, de manera immediata en els drets socials. Una ciutat democràtica ha de fer l'impossible i ha de destinar tots els recursos necessaris a garantir el dret a l'habitatge, acabar amb la xacra i la vergonya dels desnonaments que Barcelona segueix encapçalant a totes les estadístiques. Acabar amb la pobresa energètica, amb el 10% de pobresa energètica que que afecta el 10% de les llars de Barcelona, es garantint l'accés als subministraments bàsics, garantint el dret a l'alimentació, a l'educació, a la sanitat. I vull fer una menció especial en aquests en aquests drets a la cultura, que no sempre s'en fa, perquè perquè Barcelona té efectivament un teixit molt ric, molt plural, que ha estat protagonista de molts moments de canvi en aquesta ciutat i que ara necessitem més que mai que en els darrers anys segurament s'han trobat amb unes pràctiques institucionals que han tendit a la mercantilització o a la utilització partidista de la cultura, cal canviar radicalment aquesta relació de les institucions amb el teixit cultural, perquè tenim una tasca comuna històrica a realitzar, que és que més enllà del canvi polític que no deixa de ser anecdòtic, Uh, el que cal és un canvi cultural. Els canvis de veritat són canvis culturals, són canvis de valors, són canvis de prioritats. I per això necessitarem el teixit cultural d'aquesta ciutat. Ho he dit ja i no m'aturo, tenim una altra prioritat que no pot esperar, que és més i millor democràcia, llavors això vol dir transparència real, vol dir participació real, vol dir descentralització, vol dir poder real als barris i als districtes per decidir quines han de ser les seves prioritats, i també cal que treballem per una ciutat realment amable on treballem per unes polítiques d'ecologia, d'urbanisme a escala humana, redistributiu, per unes polítiques de mobilitat que siguin justes i que siguin sostenibles. Volem més verd i menys gris, més pedals i menys motors, més terra i menys asfalt, menys soroll. Avui reduir la contaminació atmosfèrica és un imperatiu que no pot esperar més. Es produeixen més de 3.500 morts prematures vinculades directament a la contaminació i això ens ha de mobilitzar immediatament per revertir-ho. Com he dit, volem que Barcelona sigui un referent mundial i vaig acabant. No només una marca. Està bé que Barcelona sigui coneguda com a referent d'activitat econòmica, això ens agrada, però volem que sigui una economia justa i democràtica i seguirem treballant perquè Barcelona sigui referent amb coses amb les que ja fa molt de temps que treballa i que ha treballat molta de la gent aquí present, com és la innovació, com és el fet de que sigui capdavantera en l'àmbit tecnològic, però volem també que Barcelona sigui referent en una nova forma de governar, en la garantia de drets fonamentals, per exemple, fent el que calgui perquè es tanqui el centre d'internament a la nostra ciutat. perquè mai més hi hagi perquè mai més hi hagi cap persona il·legal a la nostra ciutat, perquè només hi hagin ciutadans, veïns i veïnes de ple dret sense diferències. Volem que també Barcelona sigui referent per cuidar, i no només per cuidar, sinó per escoltar els seus petits, els més petits, i també a la seva gent gran que tantíssim ha de portar i que tanta experiència seva necessitem per fer la ciutat que volem. Volem que Barcelona sigui referent perquè sigui una ciutat d'oportunitats per tothom i no només per uns pocs i que especialment la nostra gent jove no hagi de marxar per tenir un futur i que a més aquella gent jove que ha hagut de marxar per polítiques injustes que només li prometien precarietat, inclús gairebé semiesclavitud, que aquella gent jove que ha hagut de marxar pugui tornar perquè la necessitem per construir la ciutat del futur. Ha arribat doncs l'hora de passar de les paraules als fets valents. Caldrà coratge i que siguin els ciutadans i ciutadanes qui jutgin si finalment haurem tingut prou coratge o no. I acabo dient una cosa que crec que és fonamental eh, en els darrers anys, que és que no només necessitem un canvi polític i un canvi cultural, sinó que és un moment on necessitem un canvi d'estat d'ànim. Volem ser també el govern de l'alegria. Volem ser el govern de l'afirmació de la vida. Venim de temps molt difícils. La crisi ens ha assumit en un estat de preocupació, de nuig, de desànim, d'angoixa, de depressions. Ens han fet creure, des de diferents llocs del poder, que teníem la culpa del que ens passava. Però una part, una part cada cop creixent de la societat, ens hem negat a acceptar-ho. Hem dit que no era cert. Hem dit que sí, que es podia i hem demostrat que efectivament sí que es podia. Ara cal que Barcelona recobri totalment aquesta il·lusió que s'ha començat a gestar en la seva ciutadania, en les seves entitats i collectius, cal recobrar el somriure, cal recobrar el suport mutu, cal recobrar el somni col·lectiu, l'ambició, l'orgull de ser veïns i veïnes d'una ciutat que lluita per ser més justa i més democràtica. I deixeu-me acabar enviant un missatge molt especial i destacat a tota aquella gent que citant a Goitiolo, en algun moment ha dit: "No puc más més i aquí me quedo". Jo us puc dir, Us puc dir que durant molts moments, durant molts dies, en els darrers anys, he vist coses increïbles. He vist a gent petita, a gent aparentment insignificant a gent que semblava minúscula, l'he vist aixecar-se. L'he vist aixecar-se del no res, sense diners, sense poder, però comptant amb l'ajuda dels altres, he vist aquesta gent petita fer-se enorme i vèncer a Goliat i demostrar que allò que ens deien que era impossible era perfectament possible i que només era qüestió de convicció i de persistència. No torneu, no tornem a baixar els braços. I creieu-me si us dic que sí, que es pot i que totes i tots plegats ens en sortirem d'aquests moments difícils. Barcelona serà només allò que vulgui i es proposi ser. Està afortunadament a les nostres mans. Aquesta és la millor notícia. Moltíssimes gràcies.